Amb Coptering viu o regala una experiència inoblidable, volant helicòpter. Sobrevola Barcelona i descobreix el Camp Nou, la Sagrada Família, o explora el massís de Montserrat, el Parc Natural del Montseny o la Costa Brava, com mai ho has vist, des de l'aire. Fes la teva reserva a coptering.com. Coptering, una experiència d'alçada.